Municipalisme Català reclamem la mobilització dels nostres recursos en benefici del reenfocament de les polítiques públiques que haurem de fer durant aquest any 2020 degut a aquesta crisi sanitària i la necessària reactivació socioeconòmica. En qualsevol cas, ho vam fer en un manifest municipalista de l'inici de la pròpia crisi sanitària. Ho vam reclamar novament i ho vam ratificar en el que seria el decàleg per a la recuperació socioeconòmica dels nostres municipis. I en l'executiu d'aquesta setmana de l'Associació Catalana de Municipis també ho hem ratificat. Els pobles i ciutats del nostre país han fet els deures durant aquests anys i per això és evident i és necessari i imprescindible que puguen mobilitzar el seu superàvit també en el relaxament de la regla de la despesa i dels criteris d'estabilitat pressupostària en benefici d'aquest reenfocament de les polítiques públiques que han de permetre aquest efecte de reactivació socioeconòmica dels nostres municipis. Alhora, també reclamem aquesta flexibilització de la contractació pública o de la contractació de personal, per tal de ficar totes les eines necessàries de les reformes de l'administració local a l'abast dels nostres ajuntaments, per tal de poder-los exposar a la necessària situació que ens reclama la ciutadania. Vindran temps complicats, travessem moments d'adversitat, i el que és imprescindible és que els nostres ajuntaments, en les reformes de l'administració local necessàries, puguem estar al costat i sempre al costat de la nostra ciutadania.